més profunda i catalana i sèria que... Pallaresa. Pallaresa, també. Que aquest és el meu germà en qui estic ben plagut. No? Ben complagut? No, Ben complagut. el dia que el seu fill, Jesucrist, feia un miracle per allà, pel Orient, va aparèixer amb un núvol i va dir: aquest és el meu fill en qui estic molt ben plagut. No? Sí. Bueno, no sé. Que cante. Canta, Berna. Está buscando escaparse. Canta, Berna. Vinga. Encara no ha plogut. Encara no ha plogut. Pots cantar. Pots cantar. Està sec? Un whisky? Un whisky? A la ciutat de Lleida hi ha una presó. De presos mai n'hi manquen, petita bonica, però n'hi porta el baró directe a l'Iró. Ayudarle. Hi havia 33 presos cantant una cançó. La tret i la dictada, petita bonica, el més xoler de tots, directe a l'Iró. La fira a dalt del mirador. Canteu, bons presos, petita bonica, demanaré el perdó directe a l'Iró. Ai, pare, meu pare, jo vos demano un do. Ai, filla Margarida, petita bonica, quin do vols que jo et do directe a l'Iró. Ai, pare, meu pare, les claus de la presó. Ai, filla Margarida, petita bonica, això no es pot ser, no, llireta.